Fragment de Girona, un llibre de records de Josep Pla. Contrastant amb altres monestirs benedictins del país, fets per monjos que portaven espasa i gent armada vestida de negre, Sant Pere de Galligants, encaixonat en un còrrec i redossat en un clot, desproveït de perositat, encongit, sembla obeir més aviat a la vial psicologia pagesa. La porta, amb els capitells bàrbars, és severa. El campanar vuitavat té un caient clèrico-popular palpitant de vida rústica. L'interior obscur, de 3 naus amb columnes quadrades, té una espiritualitat sense afectació, primitiva. L'esquena de l'absis, geperuda, té la sonsònia del que vol passar per ull perquè el deixin viure. Són les formes de l'antifatxenderia. Els claustres baixos, pesants, amb els jardinets i el llorer, són tan perfectes com un tractat teòric d'art romànic i una delícia de silenci i pau. Però ni la impressionant tradició del monestir ni les amenitats psicofisiològiques del seu estil no em feien tanta impressió com el color de les seves pedres.